Hola a tothom! Anem a veure com podem transformar textos en taules amb el LibreOffice Writer. D'acord? Aquí hi ha uns certs elements, per exemple, títol, autor i editorial, són llibres, Victus, aquí hi ha l'autor, l'editorial, etc. Primer de tot hem de veure, i aquí ho tenim igual, però separat per comes. D'acord? Títol, coma, autor, coma, editorial, coma, i aquí, el títol, coma, etc. Anem a veure com ho podem fer això. Jo selecciono això, aquesta part que vull transformar en una taula. Primer de tot, estaria bé veure com estan separats. Activo mostrar el format de marques i veig que estan separats pel tabulador. Aquest símbol de la fletxa és el tabulador. Quan jo vinc aquí i apreto el tabulador, aquella tecla que teniu al costat de la Q al teclat, apareix això. D'acord? Per tant, ara els elimino. Selecciono això i el que dic és que això m'ho transformi en una taula. Per tant, me'n vaig a taula, convertir o transformar, text en taula. D'acord? I aquí em diu què és el que separa. En aquest cas, són tabuladors. D'acord? Per tant, allà on hi hagi aquest símbol, ell entendrà que ha de crear una altra cel·la. I allà on hi hagi aquest símbol, el return, el de canvi de paràgraf, entendrà que ha de crear una altra fila. Anem a veure-ho. D'acord, ja m'ha creat la taula. Fixeu-vos que ara que estic aquí m'ha aparegut ja tota la part de taules. La cosa és que els marges d'aquesta taula no estan definits. Jo vinc aquí i els defineixo si vull, d'acord? I ja tinc aquí la taula generada. El mateix podria fer si no està taulat, en aquest cas està separat per comes. Doncs res, vindria aquí, ho seleccionaria i tornaria a repetir el procés. Taula, convertir, text en taula. L'única cosa és que aquí hauria de dir que això ha de ser amb el símbol, que en aquest cas és una coma. Vindria aquí, escriure una coma, d'acord? Acceptar, faria exactament el mateix. Estic aquí, faig una taula, vull que em mostri les vores perquè ho veieu bé. I ja ho tenim. Hem transformat ràpidament uns textos en taules.